estar ahí. Ajá. El Fondo Territorial de Agricultura, alcalde, compañero de la Escuela de la Comarca. Mañeu, Iris, de la Torre, Santa Tella, de Cuya, de la Base. Directores territoriales. Pero bueno, sí. Comenzaba hoy lo que serán dos días intensos de trabajo en torno a un tresor que estas terres tienen amagado a Esterra y del cual desde fa molt de temps hem volgut que sigue la gent del territori la que pugue traure-li el màxim partit. Al final, fer unes jornades gastronòmiques o fer esta fira no té sentit únicament perquè la gent que no la coneix descobrís que la trufa, ni té sentit per a disfrutar gastronòmicament d'un manjar per el que tota Europa sospira. Només té sentit per aconseguir donar una oportunitat més per a que en aquests pobles la gent pugui guanyar-se la vida i pugui quedar-se a viure. El repte més important que des de la Diputació estem duent a terme i que de forma especial vull agrair el compromís personal i el treball i dedicació que li estan prestant els dos diputats que m'acompanyen avui en esta inauguració, tant Pablo com Domingo. Eixe compromís d'intentar aconseguir que en els pobles de la nostra província cada dia hi hagi un motiu més per a poder-se quedar, un argument per a no abandonar i anar-se'n a la capital, pensant-se que allí les coses són més fàcils, i que dins de tots aquests arguments el món de la truficultura entenc que cada vegada se converteix més en una oportunitat perquè molta gent jove tingui uns ingressos addicionals o una forma addicional de guanyar-se la vida i, per tant, de poder-se quedar a viure al poble.